banderas en el aire gritan Franco, Franco, Franco. Moros vestidos de seda, con turbantes galicianos, patriarcas tetuaníes, caballeros legionarios, flechas de la Roma invicta, fuertes cóndores germanos, y al frente de todos, él, César, el Cid, Alejandro. Què grita esa voz de imperio? El 26 de gener del 1936 les tropes de Franco van entrar a Barcelona. Aquesta és una data històrica que alguns de vosaltres vau viure en primera persona i que d'altres coneixem a través dels llibres d'història i dels nombrosos llibres i pel·lícules que s'han dedicat a la Guerra Civil. Con una venda en los ojos va entre sombras caminando, ya España tiene su luz, ya alumbra su cielo un astro. La luz d'esta voz que a coro... Bé, però hi ha un altre 26 de gener no tan conegut. Què va passar el 26 de gener del 1641? Ens ho explica el Dani Cortijo ara mateix a la secció Altres Barcelones. Dani, bona tarda. Què tal, com estan? 26 de gener del 640, del 1640. Aquesta sí que molts espectadors no la tenen en ment, eh? No, bàsicament perquè quan Franco entra a Barcelona passa a ser la data del final de la Guerra Civil, passa a ser una data molt coneguda i l'anterior queda oblidada. De fet, diuen les males llengües que gairebé no hi havia resistència quan Franco va entrar a Barcelona, podia haver entrat abans i s'especula que segurament va esperar expressament per tapar aquesta data. Ah, sí? Perquè si abans de la Guerra Civil li preguntes a algú el 26 de gener, diu, home, la batalla de Montjuïc. En canvi, ara és una data que ha quedat totalment oblidada. De fet... La va eclipsar, la va tapar... Sí, sí. Tots hem pecat una mica d'això, tots els mitjans hem parlat d'això. Jo també al blog he parlat sempre de l'entrada de Franco, però una vegada en un grup de Facebook em van dir, escolta, i l'altra data per què no l'expliques? I dius, doncs sí, algun dia s'ha d'explicar què va passar el 26 de gener del 1640. Doncs avui ho fem, recordar que teniu la versió en el blog del Dani, Altres Barcelones, blogspot.com o directament al .com. Directament al .com i aquí al Connexió els dilluns. Doncs bé, a veure, aquesta batalla de Montjuïc, explica'ns una mica en quin context també succeeix, no? Doncs la batalla de Montjuïc, que de fet hi ha un carrer dedicat al 26 de gener de 1491, sí, del 1641, perdó, hi ha un carrer Hostafrancs que està dedicat directament, i ja ho diu, batalla de Montjuïc durant la Guerra dels Segadors. Per tant, ho hem d'englobar dintre el conflicte que es coneix com a la Guerra dels Segadors, que comença el 1640, és una revolta camperola contra els allotjaments de tropes. En aquell moment la monarquia hispànica estava en guerra contra França i a la gent se l'obligava a allotjar els terços castellans a casa, cosa que anava totalment en contra de les lleis que imperaven en aquell moment. Però ho feien de forma il·legal i forçada. Sí, per tant, els camperols s'enfaden molt, acaben muntant una revolta i el dia de Corpus del 1640 entren a Barcelona, acaben matant el virrei, es comença la cosa a embolicar i el tema acaba amb que el senyor, que era president de la Diputació de la General, la Generalitat, diguéssim ara, doncs acaba proclamant la República Catalana per primera vegada, que hi ha molta gent que diu, ostres, la proclamació de la... Ara si hi hagués una república tercera, doncs a Catalunya seria la quarta. La quarta. Perquè s'ha proclamat ja 3 vegades a la República de Catalunya. I al final, doncs, el que fa és que, clar, aquella República Catalana, que no és una república liberal, simplement que no mana un rei, com la República Romana o Venècia, doncs s'acaba posant sota protecció de França. D'acord. Aquest serà el gran error, perquè al final pactaran entre els dos i es partiran al Principat. Però bé, la qüestió és, els terços castellans ho veuen com una rebel·lió, això, van atacar directament el que és el Principat de Catalunya i els catalans, junt amb els francesos, intenten defensar-la. Com funciona més o menys? Per on entren a Catalunya aquests terços castellans? Doncs hi havia un senyor, que era el marquès de Vélez, que es deia, Los Vélez, perdó, que aquest senyor entra per Tortosa. Resulta que a Tortosa hem de pensar que això és una revolta social, per tant, els nobles s'espanten i diuen, ui, que això sí, està molt bé, les constitucions catalanes i tal, però això són camperols que estan reivindicant i s'estan passant per davant a qualsevol persona que sigui col·laboradora de la monarquia. Per tant, obre les portes a l'exèrcit castellà i l'exèrcit castellà ja crea una gran repressió. Aquest senyor, Los Vélez, era un senyor que tampoc se li pot dir que fos un gran militar d'honor en aquella època, perquè, per exemple, el 25 d'octubre entra a Cambrils i es fa un setge, es rendeixen a la gent de Cambrils i aquest senyor matarà a 3 nobles que s'havien rendit, cosa que anava totalment en contra de totes les normatives de guerra i d'honor d'aquell moment, que això de guerra i honor queda una mica estrany, perquè al final posar normatives de les guerres, però existeix la Convenció de Ginebra i tot això ara. Doncs bé, al final el que faran serà prendre Martorell. En aquesta batalla de Martorell la gent fugirà corrent, els defensors de... Ui, se li acaba de caure la pataca del micròfon, però no passa res. El que passarà en aquell moment serà
que es conquereix, diguéssim, a Martorell, la gent surt corrent d'allà i el que diu Los Vélez diu anem ràpid a Barcelona abans que aquest exèrcit es reorganitzi. Estem parlant de l'octubre i van arribar a Barcelona al gener, Sí. És la prèvia, l'avançada d'aquesta batalla. Això per Vallès passa una setmana abans, o sigui que van avançant. No? El pla era bàsic, era conquerir el castell de Montjuïc. I hi ha un castell de Montjuïc, cosa que no he explicat. Abans d'aquesta guerra dels segadors no existia el castell de Montjuïc. És en aquell moment que es decideix fer-lo. En el moment en què revolta el poble. En un principi Montjuïc era una posició molt important, però sobretot per mirar, per veure. Antigament hi havia hagut una torre de guaita, que aquesta torre de guaita, que la veiem aquí a les imatges, servia simplement per vigilar si venien pirates, si t'atacaven per mar. Trànsit marítim... Un lloc per mirar. Hem de pensar que l'artilleria en aquell moment no arribava fins a Barcelona, que això sí que passarà al segle XIX. Per tant, decideixen fortificar aquesta mateixa torre, fer-li unes muralles i fer, diuen que ho van fer en 30 dies, o sigui, va ser una cosa molt ràpida, i el que es va convertir és en un recinte de defensa de la ciutat per primera vegada. D'acord? Aleshores, des d'aquest recinte, el que pensaran els castellans que vinguin a atacar serà hem de conquerir primer aquest recinte i després tindrem un lloc avançat per poder, diguéssim, després atacar la ciutat directament. Entrar dins les muralles, no? Com va anar més o menys aquesta batalla de Montjuïc? D'acord? Doncs la batalla de Montjuïc va ser hi havia un senyor, el governador d'aquesta fortalesa, que es deia Josep de Pau de Rocabertí. Caram! Que aquests, ho tinc apuntat, No, són d'aquells noms, Josep de Pau de Rocabertí, que aquest senyor governava el castell de Montjuïc i aquest senyor el que fa és dir, veniu, perquè només hi ha 300 persones, a part els oficials baixen a l'hora d'esmorzar a Barcelona, per tant és fàcil d'atacar-lo. Però què passa? Que els terços castellans perden el contacte amb ell, resulta que l'acaben descobrint, el Consell de Cent l'acaba descobrint, per tant envien reforços. La gent com anar armada? Doncs com aquests soldats que ens venien aquí. Aquests soldats que veiem aquí són rates contra gats, és unes rajoles que han fet de l'auguria del castell de Montjuïc. Es pot veure clarament que hi ha la torre, que era l'antiga torre de vigilància, que acaba sent la torre d'homenatge, i el que acabarà passant serà això, no? Hi haurà un combat en el qual hi havia més reforços del que pensaven. Tot i això, si mirem com està distribuïda aquesta batalla, per la part castellana tenim 26.000 efectius més 25 peces d'artilleria, que es diu ràpid. I per la part catalana tenim 5.700 efectius entre 9 companyies de la milícia, que era la gent de Barcelona que es defensava, i 300 aliats francesos, els francesos són els que ajuden a aquesta batalla, i 9 artillers. Per tant, tenim 26.000 contra 5.700. Per tant, es van reforçar, però no van arribar a tenir prou gent. L'altre exèrcit era un exèrcit molt més gran. Molta gent es pregunta, i com es va guanyar aquesta batalla? Doncs és una combinació entre que uns ho van fer molt bé, diguéssim que estratègicament la defensa de Barcelona va estar molt ben feta, i altres no es van posar d'acord, va ser una cosa una mica, diguéssim, matossera, d'acord? Aquí les imatges que tenim, que ens estan venint en bucle, són diferents representacions de la batalla de Montjuïc, d'acord? Entre elles, doncs, hi ha algunes que simplement són imaginatives, com aquesta d'aquí, que es va fer de gats contra rates, o hi ha algunes de gent que mai havia estat aquí, això passava molt abans, no podien consultar la Wikipedia a veure com era això, i per exemple això no s'assembla a gent de Barcelona ni Montjuïc, per tant és totalment imaginari. Tindríem unes pistes d'esquí aquí a Barcelona, Les Olimpiades d'hivern es podrien fer perfectament. Es podrien fer, exacte. I aquesta és molt tenebrosa, Sí, aquí tenim les patrones de Barcelona i es veu com estan pujant aquí. Mare meva. Sí, aquesta dona... Aquesta fa iuiu. Sí. Doncs bé, hi ha diferents escenaris de la Barcelona actual que tenen a veure amb la batalla de Montjuïc, que van succeir-hi fets importants. Entre ells tenim, per una banda, l'ermita de Santa Madrona, que no sé si l'heu vist alguna vegada, això està al costat del Manac, i ningú ho veu mai. Al costat del Manac? Sí, on hi ha el Palauet del Benis, que cap a sota, si miréssim la façana del Manac, tires cap a l'esquerra, i hi ha un moment que hi ha uns jardinets que a través de la reixa es pot veure això. Ostres! Això és una ermita reconstruïda, però antigament aquí hi havia arribat a haver-hi fins i tot un convent. Aquest era un lloc fortificat que, com veiem, encara no està a la zona del castell, que allà s'hi van posar a defensar-se els catalans, però en un moment van veure que corrien perill i com el castell estava unit a Barcelona amb una espècie de serp de muralles, diguéssim, que connectaven per portar armament i així, es van retirar cap allà. Per això el que es va fer va ser aprofitar per part de la tropa castellana per conquerir aquesta posició. Però va ser un dels llocs de resistència. De fet, va quedar bastant destruït. El poc que quedava després de la Guerra de Successió, que serà una altra batalla, doncs també quedarà malmès. Però aquesta és una de les imatges... I això és el que en queda avui,
Sí. Queda avui i no tindria aquest aspecte en aquell moment. Està gairebé totalment reconstruït. Està a la mateixa zona que hi havia al convent, però és un lloc desconegut que la gent diu, ostres, això al costat del Manac? Doncs sí. I després un altre lloc... Són aquelles altres Barcelones, Hem de pensar que les maneres d'entrar, una era des de Montjuïc, des de la falda pujant cap al castell, sobretot per la zona de Creu Coberta, les tropes castellanes estaven acampades a Sants, i l'altra era intentar atacar directament la ciutat. Qui defensava la ciutat en aquell moment? La ciutat de Barcelona. Clar, això no era Barcelona, això quedava fora de Barcelona en aquell moment. Doncs els francesos, d'acord? I hi havia un senyor, que era Henri Serignan, que era un francès, que el que va fer va ser des del portal de Sant Antoni, on ara mateix tenim el mercat i les obres, que de fet han trobat en aquell lloc els baluards defensius d'aquella ciutat. Aquí teníem el portal, aquests són dos edificis, la capella, l'església de Sant Antoni, i al costat tenim la Casa de la Bolla, que era un edifici de la Diputació del General, per tant de la Generalitat. Des d'aquí, atrinxerats, surt la cavalleria francesa, s'estarien barallant per la zona que hi havia entre Sant Antoni i diguéssim, la plaça Espanya actual, més o menys l'avinguda Mistral, per fer-nos la idea. I clar, aleshores la tropa castellana embasteix, aquesta gent se'n van corrent amb tota la cavalleria i tornen a entrar dintre les muralles, i des de les muralles protegits van delmant tota la tropa castellana que anava atacant. Aleshores, això permetrà que al final, al haver guanyat aquesta batalla, diguéssim, a Sant Antoni, poden portar molts més reforços cap al castell. Ostres, o sigui, es va guanyar a Sant Antoni. A Sant Antoni hi ha una part que es va guanyar aquí. Carai. Després, la part més important serà dalt del castell de Montjuïc. I dalt del castell de Montjuïc hi ha un moment en què hi ha un senyor, del qual parlarem després, que acaba cridant, els enemics estan en retirada, i hi ha 40 que s'ho creuen, surten corrent d'allà, i tenies tots els terços castellans per la muntanya de Montjuïc, els castellans no sabien quants venien corrent darrere seus, que baixaven del castell, per tant comencen a córrer en desbandada, abandonen les armes, i bàsicament eren 40 contra no sé quants cents, i va ser una espècie de malentès. A més, hi havia dos generals que es portaven bé, no coordinaven les ordres. I no va ser ni una estratègia bèl·lica, va ser casualitat. Va ser que un va cridar, els altres van sortir, i els altres van espantar, van començar a córrer. I després, quan ja havien reagrupat a tota la gent a les bases del que seria actualment, diguéssim, la plaça Espanya, Hostafrancs i així, ja vam veure que és que havien baixat del castell, a part, des de dalt del castell disparant amb una espècie de canons que es deien canons sorrers, uns canons holandesos que podien tenir sorra, pedres, metralla, etc. I per tant massacraven molta part de les tropes, i la batalla es va acabar perdent d'aquesta manera. És una cosa bastant curiosa, trobo jo. I tant, molt curiosa. Però bé, això ens ha quedat tapat pel franquisme després. O sigui, aquesta gran batalla, hem de pensar, a més, per l'imaginari és una cosa molt gran, no? Perquè és una Catalunya que es declara república, passa del rei Felip IV, s'ajunta amb França, clar, o sigui, si ara la gent diu, ostres, això de la guerra de successió no ho sabia i no ho entenia, la guerra dels segadors és molt més complicada encara, perquè és una cosa molt forta. Doncs, al final, s'acabarà esborrant diguéssim, la memòria d'aquests carrers, Sí, i ja substituirà per una molt més recent. I s'acabarà substituint per una efemèride més nova. Sí, perquè fa 75 anys, això, per això dic recent. El que acaben fent és anar canviant els carrers amb el franquisme, però alguns se'ls hi passen. Alguns els canviaran, altres no. I ara mateix, si investiguem els carrers de Barcelona, podem trobar diversos carrers, com per exemple el carrer de Rades. Aquest era el senyor, Rades era un senyor que comandava aquests canons sorrers des de Montjuïc. I té un carrer dedicat precisament al Poble Sec. Sempre agafa per aquella zona on va haver la batalla de Montjuïc. Lògic. Després hi ha un altre carrer, que és el carrer de Montfar, que ja ho posa, Terrassa, historiador. Aquest senyor, a mi em cau molt bé, perquè clar, és dels meus, era historiador i arxiver de la Corona d'Aragó. I aquest senyor va lluitar també a la batalla de Montjuïc i té un carrer dedicat. Molts d'aquests van passar al franquisme sense que la gent sabés qui eren. O sigui que en el fons el desconeixement aquest també va anar bé. Tenim un altre carrer, que és el carrer Tapioles. El carrer Tapioles està dedicat a un senyor poc conegut que no tenia cap tipus de càrrec. Aquest cas és el carrer Tapioles. Era un soldat. Era el soldat que va cridar la gent està en retirada i va fer tota aquesta Aquest és el que la va liar. El que la va liar era un soldat normalet que es deia Joan Tapioles i té un carrer dedicat. Carai. Després tenim el carrer Tamarit. Sí. A veure si també surt. per aquesta mateixa zona, no? Del Poble Sec. Que aquest senyor, sí, del Poble Sec, era Francesc de Tamarit i Rifà, que aquest era un militar i polític que també va estar a la defensa de Montjuïc el 1641. I una mica per anar tancant el tema, tenim el carrer Margarit, que aquest ja és una mica més conegut, que està al Poble Sec, que era d'un senyor... Al Poble Sec també? Al Poble Sec, sí.
que es deia Josep Margarit i de Viure, que aquest senyor en aquell moment s'encarregava de ser l'ambaixador a França, va ser ambaixador de Catalunya a París i va ser qui tenia el contacte amb el cardenal Richelieu i tota aquesta gent que tenien Catalunya sota la protecció de la corona francesa fins que van acabar pactant el Tractat dels Pirineus i la partició de Catalunya amb la corona hispànica. I per últim tenim el carrer més curiós, que és el carrer Poeta Cabanyes. Aquest carrer s'ha fet molt conegut perquè aquí va viure Joan Manuel Serrat, per tant, és un lloc que, diguéssim, la gent segur que ha sentit alguna vegada Poeta Cabanyes, em sona, però aquest carrer no sempre s'ha dit Poeta Cabanyes. Abans es deia carrer Cabanyes a seques. Actualment, des del 1949, que si ens fixem és l'època de Franco, aquest carrer estava dedicat a un senyor que es deia Manuel Cabanyes, durant el franquisme, diguéssim, que era un poeta preromàntic d'aquests, que no era un senyor gaire molest pel franquisme, però esborrant el nom anterior, que el Cabanyes a seques era dedicat a Francesc de Cabanyes. Francesc de Cabanyes va ser el senyor que era cap d'una unitat que es deien els almogàvers, no són els medievals, però que després van acabar canviant de nom, que això potser a la gent li sona més, perquè un dels caps principals que havia tingut i dels caps que hi havia a l'inici es deia Miquelot de Prats. Miquelot de Prats va posar el nom a aquesta gent i s'acaben dient Miquelets. A la gent li sona els Miquelets, el pany Miquelet, que era una manera de disparar, que es van inventar aquesta gent, i això després de la Guerra de Successió passaran a ser els fusellers de muntanya. Carai, home, ens podràs explicar l'origen de molt de les paraules, els esdeveniments que durant tot aquest any escoltarem per l'actualitat del tricentenari, no? O sigui que com a mínim ja sabeu ara d'on venen els Miquelets. Molt bé, doncs Dani, moltíssimes gràcies. La setmana que ve més, eh? Déu-n'hi-do, quines històries ens portes. Merci. Vinga, vagi bé.